El Club Esportiu Europa es va fundar el 5 de juny de l'any 1907 al bar La Roca, al carrer Sicília 290, al bell mig del poblet. N'estem completament segurs? El grup d'història Ramon Vergés ha treballat en els darrers anys per rescatar, contextualitzar i posar en ordre la informació i documents de les primeres dècades d'existència d'un dels clubs esportius més populars de casa nostra. El proper dimecres 20 de maig, a les 19 hores, no et perdis Els orígens de l'Europa al Poblet, una conferència del grup d'història sobre llegendes, realitats i referents dels primers anys de vida del Club Escapolat. T'esperem a l'Ateneu al Poblet, el 20 de maig, amb aforament disponible en rigorós ordre d'arribada. Entrada lliure i gratuïta. Vine a redescobrir els orígens de l'Europa.